Bé, novetats, amics meus. Bé, la primera novetat és que tinc el Facebook tancat per una setmana. Una setmana menys 2 hores, Ja ha començat a córrer fa 2 hores. El Facebook ha jutjat, mira, ara són la tarda de dimecres, són justament quarts de set. A quarts de cinc el senyor Facebook, el senyor Zuckerberg, ha decidit que me'l tancava durant una setmana i examinava punt per punt tot el que he publicat des del 2008 o 2009, a veure si realment sóc una persona no grata per aquest món. Ha rebut una queixa realment suficient? Una queixa suficient? Em consta que ha estat d'una sola persona. Jo calculo que ha estat una persona que vaig conèixer ahir i que s'ha sentit molt ofesa, a l'íntim, molt ofesa a l'íntim. El nom ni el recordo. Vaig guardar alguna foto del seu perfil, però el nom ni el recordo. Vaig accedir al seu perfil i vaig començar a guardar fotos. Llavors vaig veure una foto en què estava a la piscina, un home d'edat granada, mitjana edat, i dic, aquesta foto no me l'agreso, perquè considerava que era foto de l'íntim. I aquest home ho ha rebut així. He publicat un vídeo que no el publicaré, ni tan sols me'l guardaré com un dels favorits per al meu ús personal, però no el publicaré, i ni tan sols en DVD ho hauré de pensar això, els DVDs de Creats Pas, però em sembla que no. Hauria de fer molt la punyeta o hauria de ser molt bo aquest vídeo, hauria de tenir molt bona factura per publicar-lo. En canvi hi ha un altre vídeo que vaig gravar ahir al vespre, abans de fer-se vespre, en què em mostrava molt sàdic i era molt profitós aquell vídeo. Girava molts arguments. Aquell no tocava l'íntim tant, no?